fa pocs dies, els pressupostos, quan se van aprovar, va quedar molt clar el despreci, el menyspreu, que una vegada més el govern de Madrid ha fet cap a les Illes Balears si el comparem com ha tratat a les Illes Canàries. És claríssim. A partir d'aquí, Canàries tindrà un descompte del 100% de les mercaderies que quasi els inclou a totes, tant per anar com per tornar des de Canàries, i en canvi aquí, gràcies a les Canàries, tindrem, en vez d'aquell 30-35%, un 65%. Però tot això és relatiu, perquè si un mira quan teníem el 30-35%, només se pressupostava 1.100.000 o 1.700.000 i les ajudes que arriben a les empreses de Formentera, d'Eivissa, de Menorca i de Mallorca han estat com a màxim un 17% i en molts de casos un 4, i un 7 i un 8% cada any. Per què? Perquè no tots sempre ens falten dobbers. A Canàries la seva partida sempre ha arribat al 100% del que han sol·licitat. Davant d'aquesta qüestió, nosaltres el que veiem és que s'ha d'iniciar una feina perquè amb aquest assumpte puguem ser igual que la gent de Canàries. Hem de tenir en compte que fins ara a Canàries se li ha subvencionat el 70% no tan sols del que és el noli, el flete, sinó que també se li ha subvencionat les taxes aeroportuàries o les taxes portuàries més les taxes de seguretat, cosa que nosaltres només, en tot cas, era per el flete. Davant d'aquesta qüestió tan discriminatòria, què pensa fer el seu govern per iniciar una feina perquè hi hagi un respecte com a ciutadans de l'estat espanyol de que mos tratin per igual? Gràcies. No fluixi, senyora presidenta, en aquest sentit. No s'enriguin, senyors del Partit Popular. Com poden canviar de model econòmic si no tenim les mateixes eines que té una altra regió de l'estat espanyol com les Canàries? Si a aquell li donen les eines per poder guanyar el seu futur o poder mantenir un sector primari que li subvencionen la domàtica, l'aguacate, les pinyes, els plàtanos, més subvencionat que a través d'aquesta ajuda, perquè va a través d'un OCM. I aquí ni el blat, ni l'ordi, ni les patates, ni les mongetes, ni res, ni les cindris, res està subvencionat. Senyors del PP, necessitem que mos tratin per igual. No importa fer un ou de dos vermells, que mos tratin per igual. I el que no s'entén és que ahir el senyor Illanes digués que s'escandaliza per la negociació del senyor Quevedo. Ja m'agradaria jo tenir un Quevedo i no un Illanes. Moltes gràcies. Amb això, aquest govern estarà en això, el PI veig clarament que estarà en aquesta línia de treball i amb això farem feina conjunta. M'agradaria saber què farà el Partit Popular, perquè la passada legislatura aquesta situació ja existia, mai vaig sentir reclamar ni en el senyor Company ni en el senyor Bauzá aquesta situació respecte a Canàries i aquesta vegada el que li han sentit dir és que no faci cas en el govern de les Illes Balears. Canviïn d'opinió i facin feina pels interessos d'aquestes illes. Moltes gràcies.